En l'estudi EMPE, que és un estudi nutricional de la població espanyola, el 2014-2015, se va conèixer que el 21% de la població presentava aquesta condició d'obesitat. En aquest moment, el que passava és que al 2030 s'esperava que el 20% de la població tinguera o assolirà aquest percentatge, és a dir, ja en el 2014 s'estava superant aquesta previsió per al 2030, per tant, sí que són dades que s'esperen que vagin incrementant, d'ahir que siga molt necessari poder fer un abordatge integral de l'obesitat, perquè sí que és veritat que l'obesitat incrementa el risc de sofrir malalties cròniques com és la diabetis mellitus de tipus 2 o la malaltia cardiovascular, i a més el que ocorre és que l'obesitat implica un conjunt de factors, entre els principals se destaca la inflamació de baix grau generalitzada, que és una inflamació crònica que tu no te n'adones, perquè no és com quan te trenques un os i se t'omple, no, la zona afectada, sinó que hi ha una inflamació generalitzada que el que fa és inclús afectar a distintes vies metabòliques o immunitàries, inclús incrementant el risc de debutar en alguna malaltia autoimmune. D'ahir que l'obesitat s'hagi de mirar sempre d'una forma més integral i abordant tots els aspectes que puguen estar afectant.